on dona major protagonisme al vianant en la remodelació del carrer Pare Fullana. S'ha passat de 630 metres quadrats per als vianants als més de 1.400 metres actuals. Es tracta d'un exemple d'urbanisme del segle XXI que aposta per una ciutat més accessible, eficient, sostenible i habitable. Una obra que tenia un plaç d'execució de 6 mesos aproximadament, però que hem pogut reduir aquest plaç en més d'un mes, el qual ha permès que la ciutadania, quan abans, poguera disposar d'un dels eixos principals del barri de Sant Rafael. I bàsicament el que hem tractat és, d'una banda, de guanyar espai per al peató. Estem parlant que aproximadament en el carrer, que té uns 400 metres de llarg, hi havia uns 600 metres quadrats per al peató i ara hi ha més de 1.400 metres quadrats que estan destinats al peató, entre ells esta plaça. Una actuació executada dins del Pla d'Eficiència Urbana del govern ontinyentí que ha suposat una inversió superior al $500.000 d'euros. La finalització de les obres comptava amb la presència de representants municipals, de l'empresa Aguas de València i de l'Associació Veïnal de Sant Rafael. Maria Modesta Pastor, la presidenta del col·lectiu veïnal, recordava que la reurbanització era una reivindicació històrica del barri. Inclús en minusvalies, persones en calle de rodes, era impossible i jo quan es veia me sentia molt mal i d'ahir la reivindicació que vam començar ja fa anys en l'alcaldia de que este carrer s'urbanitzara. Les obres han modernitzat i millorat l'eficiència de la xarxa d'aigua potable i s'ha instal·lat un nou mobiliari urbà, a més de crear-se una nova placeta en la intersecció dels carrers Pare Fullana, Carlos Díaz i Joan 23, uns voltants que també s'han millorat. Jo crec que el que ens ha permès, sobretot, és que el barri de Sant Rafael comenci cada vegada més a tindre unes infraestructures més dignes i més adaptades a la realitat del segle XXI. Les obres no s'aturen i la pròxima setmana començaran uns treballs semblants en el carrer Salvador Tormo del barri de Sant Josep.